L'antic molí d'Ulldecona, creat per l'arquitecte modernista César Martinell i ara reconvertit en oficina de turisme, és un dels exemples de patrimoni industrial que es conserva en un dels 22 municipis que conformen la mancomunitat de la Taula del Sénia. Alguns elements industrials com aquest han estat restaurats, però la majoria estan abandonats, encara que conserven part de les seues instal·lacions i equipaments. El patrimoni industrial és un dels patrimonis més desconeguts que tenim. És dels que pensem que no tenim res, no som un territori industrial, però realment quan te fiques a mirar una miqueta més detingudament, te dones compte que també tenim una gran riquesa de patrimoni industrial al nostre territori i a més molt desconegut. Per donar a conèixer aquest patrimoni s'ha confeccionat un calendari d'activitats que formen part de les Jornades Europees de Patrimoni. Ajuntaments i associacions han preparat 20 activitats relacionades amb aquest patrimoni industrial, en el desig de donar a conèixer el ric patrimoni industrial de tot el territori del Sénia. I en aquest motiu s'han organitzat aquestes activitats que començaran el dia 5 de setembre fins al dia 31 d'octubre d'enguany, del 2015. De la vintena de municipis que formen part de les jornades, n'hi ha 6 de les Terres de l'Ebre. A més d'Ulldecona hi ha Godall, la Galera, Alcanar, la Sénia i el Mas de Barberans.